Nosaltres som Penique Productions I fem instal·lacions efímeres amb plàstic I cel·lo, que són una espècie d'inflables que s'amollen en espais arquitectònics ja existents. Aquest inflable s'adapta a l'espai I després la gent pot entrar, interactuar, passejar-se I gaudir de... És una experiència més perceptual que conceptual el que proposem I és perquè la gent no ho gaudeix. És una càmera de dues portes, a la qual a cada porta hi ha un ventilador, que és amb el que s'infla el globus, I la idea és obrir una porta, tancar la primera porta, obrir la segona I tancar-la. És una mena de càmera d'aire. Nosaltres proposem un joc, no? Quan intervenim l'espai, busquem amb aquests elements senzills, que són el plàstic I la cinta adhesiva, doncs, a través d'un color I d'unes formes, d'uns plecs, generar un espai que no existeix, que nosaltres el proposem durant uns dies, que l'espectador se'l faci seu, I al cap d'uns dies nosaltres recollirem I aquest espai no existirà mai més. No? És el que ens agrada, després la interpretació, deixar-la lliure a la gent que vingui a veure-ho I a fer-s'ho seu o a experimentar aquesta proposta. Nosaltres depenem molt de l'espai on intervenim, aleshores, clar, el color I la forma de l'arquitectura que intervenim li dona un to o un altre a la instal·lació. Quan la gent entra o surt, les portes s'obren, hi ha fugues d'aire I en certes instal·lacions pot respirar. El fet que hi hagi també aquest moviment, doncs, per exemple, el que vam fer Lila a la tabacalera a Madrid el gener passat, doncs tothom ens deia que era l'interior d'una balena. Hi ha un feedback molt recurrent, que és el de la protecció respecte a l'espai utilitzat amb aquesta capa de plàstic. Fem com un preservatiu de la realitat aquesta, no? Que en l'espai en el que actuem. I això també és bastant freqüent. Depèn de la instal·lació que tenim, si hi ha finestres amb llum natural, es juga amb uns colors, I si és interior I nosaltres hem de crear la llum, juguem amb uns altres tons de colors. Per un tema de lluminositat I de com quedarà l'espai, finalment. Bueno, Barcelona, en un principi, és la segona instal·lació només que fem a Barcelona, I Espanya és la quarta. De moment estem mirant, o sigui, va sortir bastantes cosetes a Anglaterra quan estàvem vivint allà, I ara estem començant a mirar a sortir una mica d'aquí, perquè aquí no rebem moltes ajudes, de fet. O sigui, estem buscant una mica de patrocinar-nos d'alguna forma. Sí, tampoc no és una... Sí, no rebem moltes facilitats per actuar en l'espai públic. Realment no és un lloc, no és el millor lloc, potser, no? Ens agrada perquè és jugar a casa I pot venir tota la gent que potser no va poder anar a la de Madrid o... I l'abuela. Exacte. Però en realitat el que més ens agrada és intervindre o conquerir nous llocs I viatjar. Estem superoberts a moure'ns I és una cosa que ens agrada molt.